Doncs. Ok, doncs bona tarda aquí a tothom. Estem en aquesta 8a edició de la cursa de la dona i nosaltres com a col·legi de professionals de l'activitat física i l'esport continuem fent aquesta col·laboració que per nosaltres és el segon any en el que podem aportar com a professionals és el nostre coneixement i per tant a través de companys col·legiats el que fem és compartir recursos que creiem que poden ajudar-vos a millorar la vostra pràctica esportiva, d'activitat física i el vostre dia a dia. Avui estem aquí amb la Laura Garcia. Avui estem parlant de que córrer en companyia sempre millora el teu benestar. I sobretot el que volíem emmarcar aquest any amb aquesta xerrada, que aquesta és la primera i n'hi haurà una altra, és la temàtica sobre la salut emocional. Aquesta pandèmia ens ha portat a una situació actual en el que tenim moltes ganes de tornar a recuperar aquella normalitat que teníem, però sobretot en aquella sensació de sentir-nos bé. Sabem que fer activitat física i fer exercici ja, evidentment, té un benefici directe sobre la nostra salut, però el que sí és cert és que fer-ho en companyia ens ajuda no només a crear l'hàbit, sinó també a tenir aquesta vessant de que m'ho estic passant molt bé i això m'ajudarà a crear l'hàbit. La Laura Garcia, ella també està amb la cursa de la dona com pionera, és a dir, la Laura va començar fa 8 anys, recordo que és la 8a edició de la cursa de la dona, però ella fa 8 anys va començar a fer els entrenaments que precedien a la cursa de la dona i que farien que moltes persones seguissin les seves classes i aleshores també practiquessin encara després, no només a la cursa de la dona de la participació, sinó que després en el seu dia a dia també la integressin. Per tant, la Laura és una companya educadora física, ella també va fer la llicenciatura en Ciències de l'Activitat Física i de l'Esport, ella és la col·legiada 13.823. Com a professió, a banda de, evidentment, que la podeu trobar dintre del seu estudi online creat, que ja ens ho explicarà després en aquesta pandèmia, que són de les coses bones que surten d'aquesta etapa que estem vivint, però sobretot ella també comparteix la seva professió fent docència dintre del Tecnocampus a Mataró, en l'alumnat del grau de Ciències d'Activitat Física i de l'Esport, i després, allà on viu, perquè és un actiu en salut a Igualada, doncs ella també el que fa és tenir aquests grups de persones amb les que no només surt a córrer, sinó també surt a caminar o surt a entrenar o fer qualsevol tipus d'activitat. Passo la paraula ja amb ella perquè el que m'agradaria, quan ja vam parlar amb la Laura, és que ella aportés una mica aquest coneixement basat no només en la seva formació, sinó sobretot en l'experiència que ha tingut en aquests 8 anys de portar aquests grups de persones i de veure com ha aconseguit que realment es generi no només l'hàbit de sortir a córrer, sinó que passen coses diferents a dintre, amb el fet de fer un grup, amb el fet de compartir-ho i després per la tipologia de les persones que són les que el conformen. I per tant, doncs, Laura, jo et deixaria aquí com a prota i que ens expliquessis una mica just això, què va passar fa 8 anys, què vas pensar quan deies hem de començar a córrer, però mira tu, anem a fer-ho en companyia, això. Ostres, d'entrada diré que 8 anys, quan hem recordat avui que 8 anys, mare meva, dic, ostres, han passat moltes edicions. I és cert que han passat moltes coses, moltes coses. Jo vull agrair a la cursa de la dona perquè va ser una idea, d'aquelles coses que dius, provem de fer una cursa per dones a Girona i provem a veure què passa, si serem 100, 200, i així va ser. I en aquell moment, la Marta ho vam compartir des del minut zero. I són aquelles idees boges que dius, provem-ho. A veure, l'objectiu és animar a les màximes dones possibles, especialment aquelles dones que no fan esport, I
com molt bé comentàvem abans a la prèvia, és animar aquelles dones que no practiquen i tècnicament assessorar-les perquè puguin completar un circuit de 5 quilòmetres. Aquest va ser com l'objectiu inicial. No? Després ha evolucionat i ara en parlarem al llarg de la xerrada. Jo us demano que em talleu perquè podria parlar hores i hores i hores de l'experiència de la cursa de la dona, ja no només de l'esdeveniment en si, sinó de totes les emocions, perquè sempre dic, hi ha hagut la pandèmia pel mig, l'última edició vam aconseguir animar a 7.500 persones, o sigui, 7.500 dones juntes fent esport en el mateix moment a la ciutat de Girona. I això, suposo que ara amb el tema de postpart i tot estic amb les emocions súper, però em segueix emocionant perquè cadascuna s'apunta per motius diferents, no? I penso que ha sigut un esdeveniment molt important a la ciutat, que tant de bo que totes les ciutats puguin fer activitats com aquesta, perquè no hi hauria d'haver cap persona, ja no dones, ja parlo en general, no? L'activitat física ens aporta tantes coses positives que hauria d'haver-hi més promoció com aquesta, no? Llavors, una cosa bona que dius ara, Laura, és a dir, gràcies a que esdeveniments com aquests, és gràcies a que al darrere hi ha qui ho organitza, és a dir, que ja es postparra, que la ciutat com a Ajuntament de Girona des del Servei Municipal d'Esports estan posant tota l'empenta i que després hi ha el Club Atletisme Girona que dona tot aquest suport també ara en tots aquests entrenaments. És indispensable. I els voluntaris. O sigui, un esdeveniment de 7.500 persones no és només una persona que diu, va, ens animem a córrer, vinga, va, quedem a les 7 de la tarda a tal lloc, no? No, hi ha moltíssima gent que s'esforça molt, que treballa mesos i mesos per organitzar una cosa d'aquestes, perquè ja tots els detalls estaven cuidats. De fet, jo, en 7 edicions que vam fer, o 6, hem après un munt de coses, perquè mai s'havia mogut a la ciutat de Girona tanta gent junta amb tan poca estona. Llavors, eren molt els detalls i eren moltes les coses que s'havien de tenir en compte i que al final, els entrenaments, els que ens agrada és posar-te allà i presentar i et surt de dins. Però després hi ha tot el factor de logística, que tallar els carrers, que tothom estigui ben atès, la logística de les inscripcions, hi ha moltes coses que no es veuen i que s'han de fer. Llavors, es postparra en el seu moment, quan varen confiar en aquesta idea boja que jo els vaig dir, va, fem una cursa només per dones. Sempre em van dir que sí, després l'Ajuntament de Girona, moltíssima gent que ha confiat en... Laura, un incís. I ara estem, sí. Per què només per dones? Digues. Això, que per què només una cursa només per dones? Suposo que és una pregunta que t'han fet moltes vegades. I em va superbé que me la pregunteu, perquè al principi em posava molt nerviosa. Em deien, Laura, per què només per dones? Si féssim una cursa només per homes, què ens diríeu vosaltres, no? I jo he de reconèixer que, a veure, soc feminista, si hagués el meu pare i el meu Carles escoltant-me, defenso màxim tot el tema de la dona. Però em posava nerviosa perquè deia, és que no vull que ningú s'enfadi perquè fem un esdeveniment per dones. Per què? Doncs perquè encara me n'adono que les dones tenim aquell punt de que va tothom abans que nosaltres. O sigui, va a la feina, va a la casa, O sigui, ens pensem que estem molt modernitzats, però encara passa tothom per davant de nosaltres. I llavors se'ns oblida que ens ve de gust sortir a caminar, se'ns oblida que ens senta molt bé fer una copa de vi amb unes amigues, se'ns oblida que uns riures sense els nostres fills també senten molt bé, se'ns oblida... Doncs crec que tot això, i d'aquí entra el tema que parlarem avui, no? Córrer en companyia. No és només sortir a córrer 10 minuts, que és obvi que l'activitat física és clau pel ritme que portem, per les xarxes socials, perquè estem tot el dia connectats, perquè passem 10 hores asseguts a una cadira, perquè no ens movem, perquè anem de la porta de casa, si podem aparcar el cotxe sota casa, millor que si l'aparquem una mica lluny. I agafem el cotxe a la porta de casa, anem a la feina, treballem, asseguts, hi ha gent que està més dreta, però el moviment és mínim. Si ens comptabilitzem els passos, és que és zero la despesa calòrica que tenim i després de casa estem tan cansats i estem tan saturats mentalment que tornem de la feina i anem a casa. Llavors, és obvi que l'activitat física l'hem de promocionar, però a més, tots els entrenaments m'han demostrat després de tot aquest temps que si ho fem en companyia, el dia que tu tens dolent, el dia que tu no tens ganes d'entrenar, la teva amiga, el teu amic, la teva parella, estan per dir, mira, sortirem a caminar, perquè després ens sentirem bé. Llavors, tornant al tema, Marti, que em deies, el per què una cursa de la dona només per dones, és perquè encara fa falta.
És que tristament encara fa falta. I aquí ens naixia, teníem dubtes, per exemple, posem guarderia, perquè, per exemple, les mares solteres o les mares separades o les que puguin deixar els seus nens i nenes a la guarderia mentre hi ha la cursa de la dona. Te'n recordes, Marti, aquest dilema? Però després ens vam adonar que les dones som tan organitzades, i perdoneu als homes que estigueu aquí escoltant, que després em diuen, Laura, vaig penjar l'altre dia el vídeo del carrito i em diuen, jo també vaig al súper, i soc papa. Bueno, ens trobem que les dones, amb l'organització que tenen, ens aixecàvem a les 8, preparàvem les coses de la cursa, deixàvem els nens a punt, ens emportàvem els nens a la guarderia i al final no era un matí per nosaltres, no? Era un matí, amb els teus fills. Llavors, el bonic és que la teva parella, sé que hi ha casos i casos, hi ha mares solteres, famílies monoparentals, gent que està separada i que no compten amb un suport, però general ens trobem que els homes vinguin a animar, que està molt guai, que vinguin a donar-nos suport, i que quan es queixen no passa res, necessitem algú que ens doni les aigües, algú que ens aplaudeixi, i està molt xulo. I llavors, quan aquestes dones que no han fet mai esport proven la cursa de la dona, agafen confiança i llavors ja poden anar al gimnàs, que és mixta, poden anar a una cursa que hi ha més persones. Ens trobem que a la dona ens posem molts tabús. I entrenant amb dones veig, no em poso malles curtes perquè resulta que em fa vergonya. No puc anar a córrer pel carrer perquè què pensaran? Corro molt malament. Encara hi ha moltes pors, estem entrant gairebé al 2022 i encara sentim comentaris d'aquests, no? No, jo malles no perquè em sento malament. Gent que està en una condició física totalment acceptable. I llavors la nostra autoestima... En canvi els homes, i generalitzar, repeteixo, no m'agrada mai generalitzar perquè hi ha moltes excepcions i cadascú de nosaltres som un cas diferent, però els homes fan 40 anys, 50, un repte, ens apuntem a la mitja marató, igual no han corregut mai, i s'apunten, es compren unes bambes, i en canvi la dona ha de tenir-ho tot alineat, no? Ha de tenir la casa tot controlat, ha d'haver acabat la feina, i llavors... Potser encara tenim aquesta empremta cultural que portem a sobre com un codi genètic, no? La dona sempre ha tingut aquesta part, justament per educació, de cuidadora i, per tant, de vetllar del seu entorn, i això, jo crec que el codi genètic potser encara costa, no? Sí que és veritat que és molt important. Jo crec que un punt clau que comentes és el fet de... Sí que és necessari donar facilitats a les dones perquè ja està demostrat que siguem sedentaris, que no som sedentàries, simplement tracta de conciliar totes les barreres que potser tenim, o totes aquestes afegits de pressió social que a vegades venen una mica per aquesta part cultural. Però que sigui justament entre el col·lectiu, és a dir, que empoderar, no? O sigui, abans també parlaves, ostres, és que sí, hem de demostrar-ho, o sigui, hem d'oferir que hi ha espai, no? Perquè la dona es senti a gust, que no et sentis ni jutjada ni aquella pressió social de què fas aquí, i això jo crec que potser passa quan som tot grup de dones i, evidentment, cadascuna amb el seu món particular, però amb moltes coses que són comunes, no? I que potser ja se fa aquest espai, no? Que potser és això, aquesta companyia que et dona aquest suport, no? És com una protecció, o sigui, entre dones, no? Entre dones, doncs, potser es dona una mica aquesta protecció, i igual això també és una mica clau d'èxit o de sentir-te bé, en el sentit de vull tornar-hi perquè allà és un espai on jo puc anar amb la samarreta que em doni la gana, amb la malla, puc explicar que em passa això, l'altre, i a sobre fent una pràctica que és córrer que m'agrada. Exacte. Bueno, mira, relacionat amb això, quan contacten a mi per Instagram, normalment ara és per Instagram, no? Crec que no m'ha passat mai una dona que em digui, mira, Laura, jo corro molt, vull venir a provar amb el grup, igual el ritme és massa poc per mi. Lo normal és, Laura, jo no corro ni 2 minuts seguits, ho vull venir a provar perquè em fa molta il·lusió, m'agradaria córrer, però no sé si seré capaç. O sigui, d'entrada, la presentació sempre és de menys, que dic jo. Mai ningú em diu, mira, jo vinc a provar, igual el grup no és. Que la Marti abans m'ha preguntat que arrel dels entrenaments, i ara tornarem a la cursa, jo vaig crear el grup amb en Xevi, amb en Xico, amb l'Andrea, amb l'Anna, vam crear el grup de gironeres a Girona. Vam arribar a ser gairebé 90 dones. O sigui, el que va ser un inici de la cursa de la dona amb l'objectiu tècnic de dir, en 10 setmanes
no? Era una part de l'inici de tot això. En 10 setmanes podem preparar a qualsevol persona que no tingui cap patologia, o sigui, que no tingui molèsties, que no tingui cap lesió, a preparar una cursa de 5 quilòmetres. Si aquesta persona ve als entrenos i fa el que se li assessora, ho pot aconseguir. Aquest era com l'objectiu principal dels entrenaments, no? Que eren gratuïts, oberts a tothom. Vam fer els 3 grups d'entrenament, vam fer el grup de caminar, el grup de camp i córrer i el grup de córrer. Llavors, l'objectiu era reduir les excuses. Reduir, no, és que jo no he corregut mai, vale, doncs vine al grup de caminar. Bueno, jo ho he provat, o jo corria fa 10 anys, però he sigut mare, o m'ha passat X coses i fa molt que no corro. Bueno, doncs fem camp i córrer. I llavors hi havia el grup de córrer. Doncs amb això també reduïa que l'edat és un problema, que jo fa molt que no corro. I a partir d'aquí, clar, vam passar les 10 setmanes i algunes em van dir, bueno, Laura, ara ens has engrescat, ara ens agrada això de córrer, ara hem trobat no, ens hem combinat i els dimecres és el meu moment. I ara ens deixeu, ara això s'acaba. I així va néixer el grup de gironeres, de dir, bueno, vale, doncs hem de continuar. I vam continuar aquí. I va anar creixent, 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 i érem prop de 90. O sigui, Tu creus que va fer, o sigui, que el fet de fer grups com classificats així com d'intensitat, no? Els que anem a caminar, tenien com mateixa sintonia, per exemple, amb els que corrien, o sigui, us trobeu tots alhora o fèieu diferents grups? Els que tocaven camí i córrer anaven per un costat, els córrer anaven per un altre. Sí, però intentàvem... O hi havia barreja, o sigui, tothom sabia més o menys què volia fer, però després hi havia connexió entre tots, o no? Sí, hi havia connexió, perquè al final no ens agrada que algú que camina se senti de menys, perquè clar, com que camino, no? Jo sempre faig aquest gest. Judici, no? Clar, no passava res, perquè, per exemple, l'explicació principal la fèiem junts, o sigui que es quedava tothom en el punt de trobada. Després hi havia com 3 circuits, òbviament, clar, si tu corres, fas més recorregut que el que camina. Però hi havia un tram on ens avançàvem entre nosaltres, hi havia un punt de connexió. Llavors, la màgia que això generava entre totes les dones era, bueno, és que passa el temps emocionant. Això és la companyia? Totalment. Això és que tu tens a la teva ment un patró de dir, jo no corro, jo no estic en forma, i de cop arribes a un lloc i dius, uah, si com jo n'hi ha 300. No? I no era per tant. Doncs, bueno, ja he trencat el gel avui, ho vull tornar a provar. I això és companyia. Això és no fer-ho sola. Això és que algú... És a dir, que la companyia, perdona, Laura, que et talli, és a dir, que la companyia t'ajuda a vèncer la barrera que tu et poses primer, no? Però després la companyia, quan has vençut la barrera, de què et serveix la companyia? És a dir, un cop jo ja sé que ja vull córrer o camí córrer o saltar o el que sigui, després per què ho he de fer acompanyat? Per molts motius. Jo ara, així ràpid per l'experiència que tinc, és perquè em comunico, perquè si tinc un mal dia, a part de fer activitat física, dels beneficis que té l'activitat física, ho he compartit amb algú. Ho podríem comparar, no sé si el símil us serveix, però no és el mateix. Encara que vagis, ara no vull fer promoció, però per exemple, promocionem una mica Girona, no? Si vas al celler de Can Roca sol, té un gust. Però si m'assento amb els meus amics de tota la vida, amb una copa de vi, i riem, i ens ho passem bé i ho compartim, el menjar es multiplica. O sigui, de cop, la mateixa activitat té molt més beneficis. Més intensitat, no? Per això hi ha esports que, com que es comparteix, enganxa molt. Quan hi ha la part social, la gent, ostres, ja no vaig només a patir, no? Perquè el córrer, és cert que el córrer, molt atractiu, doncs, bueno, vas per muntanya i té uns atractius, però si tu vius enmig de la ciutat, et calces unes bambes i dius, bueno, vaig a diagonal amunt, diagonal avall, i a vegades quan vaig a Barna dic, uah, això sí que té mèrit, no? Com es motiva aquesta gent? Doncs si ho fas amb altres persones, és que... Ja no ho penses, això. Relativitza, no, potser? Relativitza, no? Igual no et condiciona tant. Et fa millorar, també. Et fa millorar, perquè una per l'altra, ara parlo de dones, un dia jo el tinc una mica dolentot, un altre dia tu tens més ganes, tires tu, i ens anem intercanviant aquests papers, i llavors m'ajuda a millorar. Sol costa més millorar, perquè entres en aquest bucle de zona de confort que dic jo i no te n'adones, però corres amb un ritme còmode. En canvi, en parella, vas, va, avui una miqueta més, i avui una miqueta més. I penso que en companyia, a part de la comunicació,
t'ajuda a assolir objectius, no? I t'engresques molt més. Un ha vist una cursa, va, i si ens apuntem a aquesta caminada o a aquesta cursa? I llavors, o mira, jo avui he tingut un dia de merda, permeteu-me l'expressió, a la feina, doncs mira, i et comuniques, i et desfogues, i arribes a casa i has relativitzat tots els problemes, ja no és res tan greu, no? Et sents molt millor. Sí, recordes dues coses que són primordials. L'activitat física en si és només el fet de moure'ns, el fet de fer, com deies tu, no? Estàs fent un entrenament i això ja té una repercussió directa amb tu mateixa, que ja és l'impacte sobre la teva autoestima. Has fet alguna cosa que només va directe al teu cos, sense compartir-ho amb ningú, i no ens n'adonem, no? Però que quan has acabat d'entrenar o de córrer o de fer qualsevol cosa, una caminada, el que sigui, tens aquesta sensació que et queda de dir, uah, que bé, no? Que em sento. I és aquest reforç que ja està estipulat així, no? Que és aquest subidon i, per tant, que va directe a la teva autoestima. Estic cuidant-me, estic fent alguna cosa que m'agrada, només és meu. Perquè no ens n'adonem, no? Jo crec que en el dia a dia estem fent coses pels altres, no? Per aquest sentit que som les dones també, vinga, saps? Pues aquesta part que és en cuidadora, i ara soc treballadora, i ara soc mare, i ara soc tieta, i ara soc germana o amiga o parella, no? Però que quan fas activitat, exercici, només ho estàs fent per tu. Jo crec que hi ha aquesta cosa gran d'autoestima i després l'altra que dius per vèncer, és a dir, com un espai de compartir, no? Les dones jo crec que tenim aquesta necessitat potser o que som més avesades a compartir la part de les emocions, no? Les coses que ens preocupen o les que... És molt saludable i que és molt... Exacte, i que potser se fa aquesta fórmula, no? De que igual com que tens l'autoestima que se't puja perquè estàs fent alguna cosa que saps que et repercuteix directament sobre tu, doncs llavors et sents més forta per compartir coses que igual t'angoixen o et preocupen, i llavors se fa aquest equilibri. És terapèutic. I va ser un dels principals objectius pels quals jo em vaig formar i em dedico al que em dedico, perquè l'esport ens regala tants bons moments que dic, si jo els gaudeixo, jo això ho he de compartir amb la gent. I llavors intento, a vegades penso, la gent deu pensar que aquesta motivada d'on ha sortit, però quan veig algú que no fa activitat física i està passant un mal moment, una persona que s'ha separat, no fa falta ser dramàtic, una mala època, o uns exàmens, o una època que... Adversitats, no? Que es diuen qualsevol adversitat que et pugui passar en la vida, que surt a caminar. I aquí voldria parlar del tema del fer el clic que us comentava abans, no? A part de trobar la companyia, són com diverses coses. Troba quina activitat et motiva. En aquest cas estem parlant del running, perquè el córrer, en molt poqueta estona, les dones que es queixen de no tinc temps, ostres, que en molt poqueta estona, en mitja horeta de fer una sessió, fas molta feina. I llavors ja el tema del temps, la barrera del temps, ja l'elimines. Trobar amb algú que tinguis molta sintonia. Jo sempre els dic a les meves noies, no fa falta que sigui la teva millor amiga, no fa falta, però que tingui el mateix horari i que més o menys us entengueu. I llavors dir, dimarts, dijous, ens trobem a tal lloc, sortim a córrer. I això genera, trobar aquest clic. I ho faig servir molt perquè és com molt visual, no? I quan algú s'ha enganxat, els demano que recordin molt què els hi ha fet fer el clic. Perquè segurament amb el temps tornes a tenir una adversitat i cal recordar què et va fer el clic en aquell moment, no? I a vegades que és que em toca perdre pes perquè m'he desmarxat i toca per salut, i a vegades que és per un tema personal, i a vegades perquè, no sé, jo per exemple ara poso l'exemple quan vaig canviar d'ubicació i vaig deixar Banyoles per venir cap a Igualada. I el primer que vaig fer va ser buscar a on podia fer esport en grup, a on podia trobar-me acompanyada, no? I això va ser clau. Em sento superben acollida a Igualada, perquè és una tonteria, però sortir en bici acompanyada no té el mateix gust que fer-ho sola. I llavors, quan ja vaig tenir el meu buquet de bici i de córrer, ja et sents més de la ciutat, no? I llavors, en molts moments de la vida, la pràctica esportiva ens ajuda molt. L'experiència positiva, que es diu. És a dir, no? Quan te passen coses que et desequilibren o et desorganitzen el teu dia a dia, en aquesta línia que sempre estem, no? Entre que ens passen coses, no ens passen coses, amb aquest equilibri, no? Doncs que hi hagi aquesta experiència positiva de dir, uah, que bé que em sentia quan feia això. Recordar-ho, va molt bé recordar-ho. En canvi, ostres, com jo em sentia bé, no? I recordes com jo em sentia bé
buscant un grup. Buscant un grup en què jo ajuntar-me per riure, per suar junts, per patir, per passar-nos-ho bé. Sí? I aleshores, doncs clar, l'experiència en positiu és importantíssim. I jo crec que és algo que quan ens vam tancar en pandèmia, a tu te va ajudar moltíssim pel fet de dir, a veure, jo ara estic sola a casa, jo no vull estar sola a casa. Jo vull estar amb gent. I no només això, sinó una mica amb aquest, com abans, quan parlàvem, no? Que deies, no és només jo necessito fer, sinó jo ho vull fer per la gent i ho vull fer amb gent. I així va començar a compartir en companyia, però a través de la xarxa, no? Total, jo mai hagués pensat que entrenaria o que treballaria tant per internet o online, perquè la meva motivació sempre és el contacte amb les persones. M'encanta comunicar-me, m'encanta estar amb gent i sempre estic acompanyada. Llavors, pel confinament, tot això es va bloquejar i de cop, portava 3 mesos a Igualada, no portava gaire. Llavors ens confinen en un lloc que no és casa meva, amb una situació personal completament diferent, i vaig dir, què puc fer jo per les persones, no? I, en Carles, amb la meva parella, doncs va, Laura, va ser ella, si no, jo crec que no ho hagués fet mai. Et gravo i fas tu classes. I vaig dir, Carles, no, impossible, això és que no em puc exposar d'aquesta manera i així va ser. Vam començar a fer classes i era cada dia, ho fèiem de dilluns a dissabte. Clar, mai vaig pensar que el confinament duraria 3 mesos. I llavors tenia l'obligació, vaig agafar, però una responsabilitat de cada dia, a les 7 de la tarda, fèiem una classe online. Era totalment gratuït, obert, i va ser molt guai. I de nou em va demostrar que la gent ho feia amb família, no? Amb els nens, amb la seva dona, amb la seva parella, i ens fèiem un fart de riure, vam muntar una pantalla, la gent m'escrivia, comentava els exercicis, després fèiem bromes, i a partir d'aquí va anar evolucionant i va haver un dia que, Carles, clar, vam parlar i dius, ostres, és que això m'obre de que puc treballar amb qualsevol persona de Catalunya. Jo he fet les classes en català, llavors entenc que potser de fora de Catalunya serà més difícil, però que puc treballar amb qualsevol persona d'arreu. Al final vas fer un espai virtual per fer alguna companyia. És a dir, que a vegades ubiquem la presencialitat per sentir-nos acompanyats. La pandèmia ens ensenya que podem estar acompanyats, igualment no és el mateix, perquè ens faltarà aquella cosa de presencialitat, aquell touch, aquell contacte. Però sí que és cert que al final te n'adones que portes aquesta filosofia de no vaig a fer-ho sola, vaig a compartir-ho igualment, perquè ja està clar que compartit sempre és molt millor. Ajudes a vèncer totes aquestes barreres que hi són, que són reals en el nostre dia a dia i que cada dia les hem d'anar vencent, però crees aquest espai virtual i altre cop sempre com jo vull fer-ho amb els altres, a dir, amb companyia, que jo crec que és importantíssim. Que després ens hem adonat, el que deies tu, que hi ha el suport social, que al final és la nostra família directa, és aquest. Aquí m'has de deixar... A la pandèmia hi era i s'ha convertit en això. És a dir, abans de la pandèmia, potser parlo a nivell personal, cadascú feia el seu, no? Tothom organitzat d'una manera concreta. La pandèmia ens va tancar tots a casa i de sobte tots havíem de fer-ho a casa i te'n vas adonar que fer-ho també amb la teva família també és una altra manera de compartir diferent, però de fer-ho en companyia i bé. Vull dir, com divertit, no sé, després ha quedat això, Jo sé que socialment, és a dir, se fan estudis sociològics d'aquest comportament com a derivat, és a dir, abans no es conciliava tant en aquest sentit la família i ara potser es concilia més perquè s'han donat compte que reien junts quan estaven ballant junts, diferents edats, diferents generacions, diferents sexes. Vull dir que pares, mares, fills, els nens, les nenes, tothom, no? Sí. I amb això del suport vull reivindicar una mica que és clau que els fills, que les parelles, que l'entorn han de donar suport a la persona que potser és més sedentària, no? La persona que no practica activitat física i que no està habituada i que no és un hàbit, que potser hauríem de parlar una mica, que no... L'esport, m'ho anoto perquè ho vull comentar també, però que l'entorn nostre ens ha d'animar i que quan algú et dona suport, ens ho facilita una mica i elimina de nou una barrera més, no? Que són aquestes pors, aquest que hi pinto aquí, no? Llavors, si la gent que t'estima ho valora i t'encoratja a practicar, doncs penso que
que ens ho fa més fàcil. I Lligat amb després... aquesta autoestima, no? És aquesta autoestima, no? És a clar. dir, quan tenim aquesta mancança d'autoestima perquè estem abandonant la pràctica, per tornar-hi necessitem que algú ens la porti, que és aquest suport social, no? La parella, l'amic, la família, el germà, el company de feina, no? Algú que t'hi porti i després ja hi ets, no? Si a Però a casa casa és importantíssim, eh? Total, perquè si tu vas a sortir per la porta o planifiques de dir, mira, jo a les 7 del matí, dimarts i dijous, sortiré a caminar o sortiré a córrer. Ara a les 7 del matí? Però ja prou mandra et fa com perquè a casa et diguin, en sèrio? Sí, ho he decidit, estic decidida, doncs bon, vinga, que t'animin, no? Jo penso que és important. I després, relacionat amb això del suport, penso que quan algú es planteja un objectiu, crec que és molt important que no ho plantegi com una obligació, que no és... Ja tenim prou d'obligacions durant la nostra vida, hem de treballar, tenim compromisos varis. Llavors, en el nostre temps lliure hem de fer canvis d'hàbits i no començar per un objectiu molt agosarat. Si no hem fet mai esport, no agafis un planning i busquis un entrenador personal per fer una marató. Anem pas a pas. I això està passant molt. Que la gent, els objectius són tan elevats que tirem la tovallola, ho pots mantenir 2 setmanes, però clar. I quan parlem d'hàbits és això, començar 2-3 cops per setmana i anar augmentant d'intensitat, anar augmentant de temps, anar augmentant de sessions per setmana i poquet a poquet. I no fer-ho... I si una setmana se'm complica perquè resulta que per la feina, per la logística familiar, no he pogut complir objectius, no tirem la tovallola, que a les dones en general ens passa molt. I de nou estic generalitzant, però la dona o ho fem tot al 200% perfecte o resulta que ja no podem fer-ho, no? I no podem fer-ho tot 200% perfecte. Hi haurà coses que serem millors i serem més hàbils, hi haurà coses que ens costaran més. Jo sempre dic el mateix, jo esportivament és una cosa que m'hi he dedicat, que m'ha agradat i que és la meva passió, és la meva feina, però soc nefasta per tocar un instrument i m'hagués encantat. Jo a vegades veig algú tocant un piano i dic, uau, m'encanta, però no podem ser bons amb tot. Llavors, anar donant estímuls i anar poquet a poquet i sobretot, i relacionat amb la xerrada que té, que gràcies al Coplef estem aquí avui, que es deixin assessorar per gent professional, gent formada, que ara tot està penjat a internet i ens sembla que qualsevol persona ens pot donar consells de com preparar-nos i com tenir cura del nostre cos. I sempre dic el mateix, oi que no posaríem en mans, no ens operaríem amb algú que no sigui doctor o doctora? Doncs jo penso que amb la part esportiva hem de començar a mentalitzar-nos que un professional ben preparat ens ajudarà molt més, adaptarà els objectius a les nostres capacitats, a les nostres necessitats i a la nostra condició, i crec que això és molt important i penso que està bé que ho comentem aquí. Molt important, Laura. Jo faria per finalitzar, com una mica de resum de totes aquestes coses que has dit, no? Han sortit coses que són molt importants. Estàvem en una xerrada que estem dient que és importantíssim fer-ho en companyia. Val. I quan estem parlant de companyia hem tocat 3 coses importants. 1, el professional amb qui ho fas. Ha de ser justament perquè no ens hem d'oblidar que compartim un espai d'emocions, de preocupacions, però sobretot estem fent exercici. I pautar aquest exercici ha d'anar sobretot de la mà d'un professional de l'activitat física i l'esport. Aquesta és la millor companyia per començar. Envolta't d'un educador o educadora física que estigui preparat. Després, que tinguis aquesta part de suport social, no? Que la gent en la que te pots envoltar també pot ser la teva família directa, que te pot donar aquest suport. Tant pots fer-ho amb ells, com també te poden donar la facilitat de no tenir tanta barrera o de donar-te la facilitat de poder-te després fer la teva pràctica esportiva amb qui vulguis, que és la tercera part de la companyia, que és la resta de la gent. Perquè no cal... M'agrada quan has dit te vaig alliberar d'una cosa, que no cal que vinguis a la teva millor amiga, que aquí ja hi ha amistat, ja hi ha una amistat, no cal que sigui la primordial, la principal, i per tant que l'altra companyia sigui la resta de la gent. La resta de la gent que, com tu, té ganes de fer una activitat sense cap tipus de pressió social, perquè només li ve de gust i que ha tingut que vèncer ja aquestes altres barreres per poder estar allà, no? I per tant aquesta companyia, no? Un educador físic, aquest suport social que és la teva família, parella, la teva persona directa que et pot donar aquesta facilitat i aquesta gent en la que tu pots practicar
siguin dones, siguin homes, però que sigui envoltat amb gent, no? Hem tocat que la conciliació encara tenim feina a fer, que aquesta conciliació d'aquest codi genètic que portem les dones encara resulta que ens toca conciliar-ho, que una part també està a les nostres mans. Una part és nostra, Maica. Una presa de decisions, perquè és el que deia, jo crec que és un codi genètic, encara ho portem com un aspecte integrat al nostre ADN, però que sí que hem d'intentar avançar aquest canvi cultural que jo crec que estan passant. La cursa de la dona, l'edició de la Marxa Rosa amb 7.500 dones. Això vol dir que les coses estan passant, no? I jo crec que no hem d'abandonar aquest camí, no? D'aquesta pressió social també que ens puguem alliberar, que no siguem jutjades, que al final l'autoestima que tinguem és jo vull ser d'una manera concreta i continuar pensant que això ha de ser així. I després dels espais amb els que jo puc fer tot això. És evident que aquesta part cultural, conciliar, cuidar-me, ser saludable i que després ho pugui fer en companyia de gent, de professionals i de família. I és que no només tinc un espai físic per fer-ho, sinó que hi ha uns espais nous per compartir, que són els virtuals, i la pandèmia ens ha ajudat a saber trobar-nos com en moments com aquests. A saber que et puc connectar, et puc fer un live amb tu, disfrutar, riure, però sobretot treballar bé. I que la virtualitat, o sigui, aquest món virtual de la tecnologia, que ja hi érem, doncs encara ens hem donat més compte, ostres, que no és perquè, ai, mira, vaig a connectar-me bé al mòbil. No, és un recurs, és un actiu en salut que tu tens, que és el mateix que si tu surts a córrer físicament a un altre lloc, no? La virtualitat que et dona l'aproximació d'estar en companyia d'algú que no només sap, sinó que a sobre ric amb ell, i m'ho passo bé. Jo crec que això potser ens resumiria una mica tot el que hem dit, no? Sí, jo volia afegir, ja ho has comentat, el tema de la virtualitat te dono gràcies perquè per mi també ha sigut un descobriment, però que la gent no es pensi que és un simple vídeo, o sigui, és que pots treballar molt bé des de casa, no? I que redueixes els desplaçaments, que la logística és molt més senzilla, perquè tu fas la classe a casa i vas a la dutxa, estàs a casa, et poses el pijama i ja ho tens fet. Vull dir que la gent que necessiti desplaçament i que li faci mandra, doncs això ja ho reduïm. Després, si tens mainada, també ho redueixes. Vull dir que el confinament ha jugat a favor en descobrir-nos que podem treballar molt bé. I després, relacionat amb el tema de la pressió social, amb el moment en què he vist, que és el que us comentava abans i que m'agradaria comentar-ho, és que amb el tema de maternitat el que jo demanaria, especialment a les dones, és que no ens jutgem entre nosaltres. O sigui, demanem que el món ens respecti, però som nosaltres les primeres que jutgem si una dona li dona el pit o no, si resulta que s'ha posat a entrenar abans d'hora o no. I ara suposo que em sento molt identificada, no? I dic, uala, és que mai un home, de moment, cap home m'ha fet un comentari dur o un comentari jutjant la meva maternitat. Som nosaltres. Llavors, com pot ser que nosaltres demanem una cosa que estem criticant? Llavors, és un cercle una mica que hem d'anar trencant, no? I que com a professional en aquest cas, el món esportiu, demanaria, doncs, que, per exemple, parlo... Demanaria respecte. Sí, és que passa just així, és el que dèiem, eh? La cultura, aquest codi genètic que portem, aquest ADN, encara ens fa de vegades pensar que algú està fent alguna cosa que no toca, no? Quan tothom ha de decidir per la seva vida pròpia. Exacte, de la seva filosofia de vida que porti, no? I que ha de ser justament així. I jo crec que justament aquests espais que tu ja cedeixes són perquè tothom vingui com vulgui, com sigui, perquè té l'espai per fer-ho, no? I no hi haurà aquesta pressió social, ni aquest judici, ni aquest dedisme. A veure si ho veiem. Ho hem de veure aviat, això, Maica? Ho hem de veure aviat, això. Hem d'acabar-ho aviat, això. Vale, perfecte. Mira, la Marti comentava que per Instagram ens han dit que les classes del confinament van arribar una amiga d'Itàlia. Sí, em consta, l'Elisabet, gràcies. Sí. A Instagram avui és com ensai d'error, perquè clar, estic aquí i estic aquí a la pantalla. Doble càmera, A veure què queda. Però si hem arribat i hem animat alguna noia que no feia esport de dir
Va, ho puc provar-ho. Doncs jo contenta, i vosaltres també. Un checklist fet, no? Ok. Sí. Laura, mil gràcies per la teva energia, per la teva empenta, que moltes felicitats perquè estàs ara en un paper protagonista de mare absoluta, però que sabràs conciliar segurament molt bé com estàs ja fent ara, amb tota la vida que a tu t'agrada viure, que al final és això. Comentar-vos a la resta que la propera xerrada, que la ubicarem d'aquí 2 setmanes i que ja us penjarem a la xarxa, sobre el mateix, estem en aquesta salut emocional, però volem fer de la mà d'una psicòloga, que també ens parlarà de per què realment passa això, però més a nivell de ciència, d'entendre-ho, perquè ho podem sentir, però realment hi ha un abordatge aquí important, que és aquesta part de comportament i de la que pensem que també pot ser molt interessant per totes nosaltres. Gràcies, totes les dones, tothom que estigui aquí. Et seguirem igualment sumant salut del teu @laurabanyoles, tots els dies que estiguis, i tots els dies que puguis. Gràcies, Maica. Bona tarda a tothom. Moltes gràcies, Marti, també, que la tenim aquí, la nostra coordinadora del Col·legi Professional d'Activitat Física i l'Esport. Gràcies, Marti, i ens veiem a la propera. Bona tarda. Bona tarda, gràcies.